molt bones. Us presento aquí aquesta nova sèrie que anomenarem Hatha Vinyasa Intens. I és una sèrie especialment pensada per aquelles persones que necessiteu una mica més d'intensitat a la pràctica per aprofundir. Normalment passa que hi ha gent que és molt mental i que necessita molt de moviment, necessita més dificultat a nivell postural per poder entrar profund. I així que aquestes classes aniran pensades per aquesta gent o per aquells que porteu una mica més de temps practicant i el vostre cos està adaptat per anar un pèl més enllà. Sí? Mica en mica serà un creixement gradual, no començarem ja al 100%, començarem a anar intensificant cada sessió i a mesura que anem practicant anirem buscant un pèl més de dificultat en els asanes. A la vegada també aplicarem bandes, aplicarem pranayames i diferents tècniques. Sí? Si t'interessa, si en tens ganes, si ets un practicant que ja portes una sèrie d'anys i vols anar un pèl més enllà, doncs t'espero en aquestes sessions. I a la vegada esperem el vostre feedback, que és molt important per nosaltres, tenir la vostra opinió, els vostres comentaris, perquè realment d'allò que ens aneu comentant anem fent créixer Tramuntana Yoga. Gràcies per ser-hi, gràcies per confiar i esperem que puguem gaudir i treure-li tot el suc en aquesta plataforma. Fins la propera. Namaste.